És frustrant no poder fer res en un moment com aquest, sense cap poder. Ah, és veritat! Ara que hi caic, l'Inumaru m'ha concedit un poder a mi. Exacte! Puc fer servir aquest poder ara mateix! Ara veuràs, Robert! Ah! Oh! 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 Porra! No li he preguntat quin poder m'ha concedit! Inumaru, per què te n'has anat sense dir-m'ho? Poder de fer la cara més bonica? No, això no. Poder de fer-me rica? No, tampoc deu ser això. Poder d'eliminar tot el greix no desitjat del cos. No tinc ni idea de quin poder és. Protegir-lo amb la vida? Interessant. Però què podeu fer vosaltres dos? Entesos, Rinko. Sí. És això, entesos? Sí, d'acord. Som-hi. Sí! No sé quina estratègia de veu haver triat, però a mi no em farà cap efecte. Teniu! Ara! Sí! Què? Les bales del canó Kurogane havien de destrossar l'objectiu! Ui! Esclar! Com que aquestes bales persegueixen el seu objectiu, es pot fer que topin l'una contra l'altra. És la primera vegada que aquest parell treballen junts, però estan supercompenetrats. Per què no has parat abans que ens clavéssim la gran pilla? No hi havia pensat en aquest detall. Doncs pensa-hi, home! Però punyetes, dona! Doncs no ho estaven, no? Què passa? És una sort que us hagin caigut fragments de bala a sobre. Caieu d'allà dalt i moriu! Això no passarà mai! Canó de grans de vidre! Insignificant. Rascut! Què? El canó només era un esquet. Et volíem fer treure el brasco i així hem amagat que en San et llançava un bumerang. Llavors només l'haig de fer lleuger. Converteix-te en tovallola! Dins la tovallola hi ha grans de vidre de la Rinko? Què et sembla, ho has vist? Així lluitem junts, la Rinko i jo. I ara, molla! Vine cap aquí, Rinko, que t'agafaré! Ets un gruller, jo no peso tant! En què estaves pensant? Haver-me agafat d'una manera més normal! Impossible! Aquest pes tan gros no es pot agafar d'una manera normal! Que no peso tant, burro! El que passa és que has de fer més múscul, tu, que ets molt dèbil! No és el Què problema! vols dir, que aquest no és el problema? Ai, no sabria dir si aquest parell són massa o si són una desgràcia. Doncs per mi peses massa! Que no peso tant! Esteu molt confiats. Però que no ho heu vist. El poder que he aplicat quan he disparat el canó Kurogane en Weki. Tan sols era el 50% de tot el que tinc. Què? Com dius? No pot ser! Bé, acabem d'una vegada aquest joc. Al 100%. Canó Kurogane! Tornarà a fer el mateix, farem que s'autodestrueixin! Rinko! Sí! Canó Kurogane! Molt bé, ara canvi de direcció! Què? Com és? Ara potser sí que us morireu. Sano, Rinko... És com si no hagués vist la bala. Costa de creure que en Weki hagi lluitat contra aquest monstre. Cagontena, si almenys pogués moure el cos. Bé, ja m'he desempallegat d'en Weki i dels dos traïdors. Només quedes tu, noia. Espera't un moment. No pot ser. Haurien d'estar tan malferits que haurien d'haver mort gairebé a l'instant. No, més aviat. Per què us aixequeu? No teniu por de morir? Burro, esclar que ens fa por morir. Però mira, em fa 1000 vegades més por perdre un amic.
Ja t'ho hem dit abans! En Weki el protegirem fins i tot amb la vida! Què els hi passa a aquest parell? Aquesta gent... És impossible que hi hagi persones com aquestes. Doncs faré realitat el vostre desig! Columna Pig! Jo volia protegir els meus amics, però ja no tinc forces per esquivar-la. Perdoneu-me. Sano! Ai! Weki! Weki, com és? Què? Weki! Moltes gràcies, Rico. Ara deixa'm continuar a mi. No pot ser. Se suposava que ja no podies moure. Em puc moure, si és per protegir els meus amics del perill. Que et pots moure pels teus amics, dius? No em penso en passar una ximpleria com aquesta. Has vist que m'he mogut, o sigui que m'hauràs de creure. Weki, en el teu estat. Rico, senyor, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres m'he salvat. Robert, escolta'm bé! Quan vaig perdre en Kovasen i quan no he pogut ajudar l'Inumaru, no he pogut evitar sentir-me avergonyit. Per això no penso permetre que torni a passar el mateix. Els protegiré, protegiré els meus amics. Para de resistir-t'hi d'una vegada, home! Columna Pig! No podràs derrotar la Sema amb la teva columna Pig! Weki! Aquesta vegada estàs acabat. Ostres, no em puc moure. Ara us toca a vosaltres, nois. Encara no s'ha acabat. No deixaré que ataquis els meus amics. És impossible, que és immortal. Què podria fer? Si no faig res, matarà en Weki. Com és que no puc fer servir el meu poder si el necessito? Para, Kosuke! Si continues lluitant, et moriràs de veritat! Per què?